La multitudinaria comitiva que forma la Vuelta Ciclista a Espanya es dona cita a la ciutat de València este passat dilluns, d'on es va iniciar la 10a etapa cap a Castelló, tenint un recorregut de 146,6 quilòmetres, pujades de fins a 500 metres d'altitud, entre les quals es troben el port de l'Oronet en el quilòmetre 29 o els 420 metres de l'alt del desert de les Palmes en el 129,5. Els actes començaren sobre les 10:15 del matí, permetent al públic acostar-se i estar prop dels seus ídols. L'eixida tingué lloc a les 13:48 hores. Acudiren a esta cita diversos membres de la corporació municipal encapçalats per l'alcalde Joan Ribó, el qual va ser l'encarregat de tallar la cinta que donava inici a l'etapa. Ribó va declarar que esta cita és molt important per a la nostra ciutat. També estigueren presents les falleres majors de València. En unos instantes comienza la etapa. Os vamos a pedir un fuerte aplauso. Os ha acompañado en el día de hoy en esta salida de la etapa del día de hoy. La bicicleta per a València és una eina fonamental. Volem que València siga la capital de la bicicleta i el més bonic per a nosaltres és que aquí arriba una etapa concretament dels grans deportistes de la bicicleta. Per tant, jo crec que entre aquella gent que utilitzem la bicicleta per anar a treballar, els que el fi de setmana la utilitzen per a fer esport, etc., el veure els grans esportistes de la bicicleta sempre crec que és un al·licient per a aquesta volta ciclista. És vista per molts milers de persones a través de la televisió i crec que el que València avui, ahir a Alacant i Castelló també avui es veguen en la televisió, crec que és un element molt important per a posar a la nostra ciutat, per a posar a tots els elements de la nostra província en coneixement de moltes persones que jo estic segur que els hi agradarà, s'interessaran per València i d'alguna manera això té un efecte molt positiu per a tota la nostra comunitat.